em sembla que hem marcat perfectament quina serà la nostra línia, aquest objectiu triple de treballar per la transparència i l'empoderament de la gent, treballar per la justícia social i també per la independència. I també ha quedat molt clar que l'equip socialista comença a veure que efectivament no poden treballar d'una altra manera, no? I des d'aquest punt de vista, bueno, haurem d'aprendre tots a treballar d'una altra manera, però jo crec que avui la ciutadania de Lleida han vist que hi haurà una altra paeria. Si de vegades és molt clar, hi ha un grup sobiranista i un grup que no és sobiranista. Sí. Ha quedat més clarictor. Ja, exactament. Immediatament explicitat, ja, perquè, cosa que ens ha facilitat la senyora... La senyora... Que no sé, no Ángeles Elisa. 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 Sí. I com deia Cervantes, ladran, no cabalgamos. Que tengáis mucha suerte, pero os voy a llevar a los tribunales.